nostres coneixements tècnics i la nostra capacitat de crear coses noves, no? Com a enginyers que som, vam dir, aquí podem, nosaltres podem crear pues, una sèrie de videojocs que permetin als usuaris pues, gaudir d'una experiència d'oci diferent a la que havien gaudit fins ara. Per mi la informàtica és passió i la meva vocació. És una manera d'expressar la meva creativitat i fer-la arribar a tot el món gràcies a internet i gràcies a Facebook. Compatibilizo mi trabajo de profesora e investigadora en la FIP con mi afición preferida, que es navegar. A nivel de regatas oceánicas y vueltas al mundo, no se plantea un barco sin informática y sin información de ese tipo. He tenido la suerte de poder aplicar todo lo que estudié a mi pasión, que es navegar. Jo em dedico a ajudar a que les empreses innovin. Innovar vol dir que facin les coses millors. A vegades estic en projectes d'alimentació, altres de salut, de transport, de materials, aeroespacials, en qualsevol tipus de sector i de projecte. Actualment estic treballant a l'Ajuntament de Barcelona com a cap de tot el que és la tecnologia a l'Ajuntament. I és una feina apassionant, i de la que estic molt contenta perquè és d'alguna manera veure com la tecnologia pot permetre que l'Ajuntament funcioni millor i sigui més eficient i com facilitar la vida o la relació del ciutadà amb l'administració. Ser informàtic permet comprendre molt bé quines són les necessitats de les empreses, quins són els problemes que tenen les empreses, quines són les àrees d'oportunitat que tenen les empreses. La informàtica és el cervell, és la ment, és la capacitat de fer coses, és el progrés, és el futur. Queden molts camins per explorar, on s'han de desenvolupar moltíssimes tecnologies que obriran altres reptes i permetran solucionar altre tipus de problemes, aplicar altres tecnologies o fer coses que avui a lo millor són impensables. La informàtica és un repte constant. La informàtica està tot arreu. La informàtica et permet pues, donar un servei i un valor afegit a molta gent. Ser informàtic t'ajuda a poder treballar amb les empreses. Informàtica és facilitar la vida a la gent.